Molt bé, gira'l. Així, aixeca. Molt bé, tio, molt bé. Joder, xaval, ja el tens volant. No, ja està, xe, com el simulador, tio. Ara sí, tio, o sigui, ja ho tens. Que cabron. A veure, molt bé. Hòstia, que crac, xaval. Tu sí que sabes, nen. Lo puto què?